Apa, no, quan vulguis ja pots començar. Però d'on estàs enquadrant? Estic, ara de moment, jo ja em vaig movent, tu tranquil·la. Jo vaig movent la càmera, Ara estic, perquè es vegi tot, saps? El teu nom, les fotos... Vale, però jo ja et vaig enfocant, us vaig enfocant i vaig anant d'una banda a l'altra. Quan vulguis pots començar, Noa. Bon dia, em dic Noa, soc gallega, parlaré de Vigo. Aquestes fotos són de Vigo. Aquesta és una foto del dia de la Muñeira. I aquesta foto són els jugadors del Celta el dia que vaig guanyar? Guanyar, no? No, vaig ascendir a primera divisió. Ah, d'acord. Molt bé. Vaig néixer a Ourense, però als 2 anys va mudar a Vigo perquè els meus pares van anar a Vigo per treballar. Aquesta foto és el pont romà d'Ourense. Sí. I aquesta foto vaig prendre des de la finestra de la meva habitació. Aquesta és la ria de Vigo. Sí. I aquesta és les Illes Cíes. Ah, que maco. Sí, jo conec això, molt maco, Ostres, des de la teva habitació? Sí. Caram, Noa. Vaig venir a Catalunya en febrer de 2011 per estudiar el màster en biotecnologia. Visc a Barcelona des de novembre i estudio català per trobar feina. Molt bé. Vigo és el nom ve del latí vix, que és llogaret. Vigo es la ciudad más grande de la provincia de Pontevedra y también de la Comunidad Autónoma de Galicia. Y Vigo es que lo tengo todo. Bueno, es la ciudad olívica. Aquesta és la bandera. Sí. I aquest és l'escut. Molt bé. Vigo i la seva comarca van estar poblades des de temps remots. Y como testifica la gran cantidad de dones que se han trobat al terme municipal. Molt bé. I la cultura castreja, que va estar a l'edat de ferro i se va desenvolupar a Galícia des del segle VIII a.C. fins al final del segle XIX. Aquest és un dolmen i aquesta és una foto del mont un dels monts de Vigo i és el reste de les cases dels castrejos. Otras épocas importantes para Vigo van a ser la época romana, l'edat mitjana. Dins aquesta període destaquen les cantigues de Vigo que van ser molt importants perquè en tot Europa van escriure i cantar en galeco-portuguès. En el siglo XIX, Vigo va ser ocupat per l'exèrcit francès. La Reconquista és una de les festes més boniques i més celebrades de Vigo, que és el 28 de març. Y en el siglo XX se funden y se consolidan las grandes industrias de la ciudad, como son Trasanes de Barreras y Vulcano, Citroën, Industrias de Puentelat y de las conservas. Y actualmente Vigo té un dels ports pesquers més importants i de transatlàntics. I aquest és un monument dedicat als trobadors, poetes i cantors que escriuen en gallec. Que maco també. I els meus llocs preferits de Vigo són les Illes Cíes, que en 2007
diari britànic de Guardian va triar la platja de Rodes com a la millor platja del món, però l'aigua és molt freda. El món de la guia, que m'agrada molt perquè és molt prop de la meva casa i és molt bonic el passeig. Tot, la muntanya. I la Farola del Príncipe, perquè és el lloc de trobada dels jocs de Vigo. I aquesta és la Farola i aquest edifici és el Museu d'Art Contemporani de Vigo. I els meus plats preferits del menjar gallec, parlarem en gallec, els noms. Les vieires, l'Amprea, la con congrelos, el polvo, l'empanada i els mexillons. Els musclos. Gràcies per estar. Molt bé, Noa. Moltes gràcies.